la Unió Europea també està, en aquests moments hi ha una informació pública, no? Hi ha el que ha de substituir el llibre blanc del transport, que és l'estratègia per a una mobilitat intel·ligent i sostenible que s'ha d'aprovar a finals d'any. I això és el que ha de guiar les polítiques de mobilitat en la propera dècada i per alinear-la també amb el que és el Pacte Verd Europeu i la decarbonització de l'economia europea d'aquí al 2050. El banc també, una vegada s'aprovi això, hem de canviar les nostres prioritats de préstecs, no? I això també es farà durant el proper any, però evidentment les prioritats ja les sabeu tots i jo crec que amb les línies que s'estan treballant, el que s'ha estat debatent en aquests moments són perfectes, no? No hi ha res, fins i tot un dels temes que ha generat més debat en els últims temps era si les grans expansions de capacitat als aeroports si podien continuar tenint sentit dins d'aquesta política de decarbonització, tot i que porten un valor important cap a l'economia.